obsessiva. Deixa que miri endavant. Si tu no pots curar-me, moriré de dolor. La Mar Capdevila ha estat lligada al projecte i a l'aventura d'Andorra Televisió al Festival d'Eurovisió des dels seus inicis. De fet, la primera participació la va fer amb el concurs 12 punts. Des de llavors, però, li han passat moltes coses i, entre d'altres, que ha tingut l'oportunitat d'enregistrar el seu primer àlbum d'estudi sota el títol de Somnis i Realitat. La Mar ha tingut molts somnis, però la seva realitat també és molt diferent i tot això ens ho explica ara. La Mar Capdevila es va donar a conèixer com a cantant per primera vegada al 12 punts, el programa que es va fer juntament amb Televisió de Catalunya per triar qui seria la primera representant d'Andorra al Festival d'Eurovisió. Era l'any 2004 i la Mar participava juntament amb l'Ister Ruiz. Doncs que entrin les vis-a-vis! La meva experiència amb Eurovisió va començar ara fa uns 4 anys, amb el 12 punts. Tan sols amb paraules podràs saber qui som. Formaven el duet Vis-a-vis i competien amb la Marta Roura, qui va ser finalment la seleccionada. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. Una gran experiència, m'ho vaig passar bomba, que l'any següent vaig tornar a repetir, amb el Desig amb sort. El Desig amb sort va venir l'any després, al 12 punts. La Mar tornava a ser finalista, però en solitari, i competia amb la seva excompanya Ister i amb Marian Van de Waal. Aquell 2005 a la Mar li va anar de poc i l'experiència li va servir per altres projectes que van sorgir més tard. Després de la meva experiència amb el Desig amb sort, la discogràfica que llavors treballava amb ella va creure oportú, donat la popularitat, de treure el primer disc. I així va ser. Realitat va ser el primer single d'aquest àlbum de debut, un disc en què la Mar fusionava diversos estils com el dance o el funky. Volia demostrar que la música en català podia abastar totes les tendències musicals. Aquest treball va suscitar fins i tot interès a l'Argentina i la Mar va creuar l'Atlàntic per promocionar-lo al país txec. Sempre he pensat que això no seria sols una aventura. El disc es deia Somnis i Realitat. Tots vivim en un somni i també en una realitat, i era la manera de compaginar les dues paraules. És un somni que vius, el poder aconseguir ser cantant i després la realitat, traslladar-ho en una realitat. Pensar que realitat és aquest somni que es trenca al despertar. El meu últim projecte musical va ser la col·laboració amb un grup a Andorra que me'ls estima moltíssim, que és l'Oriol Miguel Funky Team. La Mar es va afegir tot just l'any passat a la formació que van crear l'Oriol Vilella i el Miguel Guerra. Va ser la veu del grup en diversos concerts, com ara aquest, que va tenir lloc l'estiu passat amb motiu del Dia de la Música. El meu projecte musical més recent ja el coneixeu. Passió obsessiva, ombres que venen i van. Curiovisions. Segona part. I continuem parlant d'eurofans. Què diferencia famílies que miren el festival a la televisió d'un eurofan professional desplaçat in situ a la ciutat del festival? Doncs bàsicament res. Els dos ens enganxa el festival i forma part de la nostra vida. Feu la prova. A que recordeu perfectament on estàveu el dia que Rosa va cantar a Eurovisió. Acabau de demanar el dia següent a la feina si els anònimos havien arribat a la final. A que us va indignar quan va sortir Remedios Amaya descalça a l'escenari amb A quien maneja mi marca. A que sabeu dir perfectament allò de Roya Muni, 12 points. O United Kingdom, 12 points. Si heu contestat que sí a més de dues, confirmat, sou eurofans i no cal que ho verifiqueu amb una analítica. I després sortireu amb allò de que no us agrada la música que sona al festival, que si és antiga, que si és festivalera, i llavors aneu de moderns, alternatius i de... ja només escolta música indie. I per fer-vos els fashions dieu que us heu comprat el CD de Sébastien Tellier que fa la música de l'anunci de Renault.
Doncs, amics, aquesta cançó va ser la representant de França l'any passat a Eurovisió. Apa, ja us està bé, per llestos. Estem avançant, sabem el que sí és el festival. Part de la nostra vida quotidiana. Fa molt temps aquesta història va arribar al final. Des d'aquell moment res va tornar a ser igual. Un amor condemnat, un desig fracassat. Amor, és l'espina verinosa que no em treu ningú. Necessito més coratge i més confiar en tu. El passat ja ha passat, ara tot canviarà. El destí sabrà on anar. A Passaport a Moscou no tan sols volem conèixer aquests finalistes que tenim enguany per viatjar al Festival d'Eurovisió. També, evidentment, volem donar a conèixer el munt d'artistes i talent musical que hi ha al nostre país. La setmana passada ens visitava Elisa Santaella i aquesta setmana ho faran als Tobacco Road. Atenció, perquè els nois tornen a tenir el nostre repte. El primer, molt senzill, interpretar-nos una de les seves cançons. Doncs bé, ens portaran un tema del Neil Young. I el segon repte, el més difícil, és triar una cançó eurovisiva i fer la seva nova i diferent versió. Ells han triat el Java i, evidentment, amb el seu conegut Waterloo. Doncs bé, senyores i senyors, avui queden presentats uns nois que segur donaran i molt a parlar al panorama musical del país. Es diuen Tobacco Road. Tobacco Road, naturals d'Andorra, Madrid, Barcelona i el País Basc. 8 mesos tocant plegats. Professió, informàtics. Estil, rock and roll. Pues hemos escogido Keep on Rocking on the Free World, que es un tema de Neil Young, que versionó Pearl Jam también, que es un grupo que nos gusta mucho y por las características que tiene, por ser un tema rockero que va en la idea de lo que queremos hacer en la banda, creíamos que fue un tema perfecto, que encaja muy bien con nuestra perspectiva de lo que es la música. Aunque cada uno somos de un lado distinto. Yo soy de San Sebastián, Joan es andorrano, Miquel es de Barcelona y yo soy de Madrid. Hemos coincidido todos en la misma empresa, todos somos informáticos. Y bueno, ya Josu y Miquel tenían un grupo anteriormente y nada, luego más tarde, pues en un bar y demás hablando, pues decidimos montar un grupo y buscar local y a tocar. Red, white and blue. People suffering the feet. People staying in the shoes. El nostre estil de música, bàsicament, a tots ens agrada molt tot el que és la línia de rock and roll, blues i heavy metal, sobretot de 70s i 80s, com Neil Young, Pearl Jam, Free, AC/DC. I llavors el que fem a les versions és moure'ns en aquests estils, bàsicament, però sobretot el que volem és fer una base molt clara de rock, temes que ens agradin molt a nosaltres, que a la vegada siguin coneguts, perquè un grup de versions el que ha de fer per tocar és moure la gent, que la gent s'ho passi bé, i per això és important que la gent conegui els temes. But there's the one inside on the road ahead. There's a lot of people saying we will better all dead. Don't feel excited, but I ain't too down, so I try to forget, and the way I can keep on rocking in the